últimament, com que he tingut la gran oportunitat de treballar amb algunes investigacions sobre la gent sense llar d'aquí de la ciutat de Barcelona, m'han preguntat diverses vegades sobre o per la nova pobresa. I em pregunten per la nova pobresa com si fos un esdeveniment, un fenomen sobrevingut per la crisi, no? En la lògica aquesta de que la crisi és una cosa molt dolenta que ens ha passat, tipus tsunami, no? Que no té culpables, que no té... Bueno, que ha sigut una qüestió del destí i que afecta la gent i que, clar, hi ha una nova pobresa. Llavors, quan et pregunten sobre la nova pobresa, et pregunten amb la preocupació de ens pot afectar a tots i a totes aquesta nova pobresa? O com és que ara ens trobem famílies senceres que necessiten atenció social que abans no ens trobàvem? Abans el tema de l'exclusió social severa era un tema específicament de persones soles, de persones aïllades. Ara ens trobem famílies, ara ens trobem persones amb un alt nivell de formació, i tots aquells factors que abans ens protegien de l'exclusió social i la pobresa, com la formació acadèmica que ens permetia arribar a uns certs llocs de treball, si més no teníem feina, no? El fet de tenir feina i que això ja et garantís no caure en situació de pobresa, tot això sembla que ara no funciona, no? Llavors, tot això t'ho pregunten donant per sentat que la nova pobresa és un fenomen que comença el 2008, no? Comença el 2007, el 2008, i que ara és quan ens trobem en un moment àlgid d'aquesta nova pobresa. Clar, el primer aclariment és que en sociologia de l'exclusió de la nova pobresa se'n parla des dels anys 80. Llavors, i sobretot centrant-nos, pobresa arreu del món, hi ha des de sempre, perquè la pobresa sorgeix de la desigualtat. Però la pobresa a les nostres societats, a les societats europees, als Estats Units, la pobresa que coneixem ara com a nova pobresa, se'n comença a parlar sobretot als anys 80. I per què? Perquè durant els anys de la creació dels estats del benestar s'entenia que el propi estat del benestar era la millor política per lluitar contra la pobresa i que, per tant, i això vist des d'un pensament molt conservador i molt, molt liberal, les persones que eren pobres durant el període de creixement dels estats del benestar ho eren gairebé perquè volien, perquè eren les subcultures de la pobresa, eren gent que vivia en barris marginals i que tenien costums doncs gairebé subculturals o d'entreclàs, persones que tenien unes altes taxes de fertilitat, que tenien moltes criatures i clars que s'ho buscaven ells sols, persones que no servien per treballar. Hi havia tot aquest discurs que, malgrat ser totalment fals, va calar molt entre les persones benestants, entre les persones que sí s'aprofitaven d'aquest estat del benestar i que sí se sentien protegides. I qui se sentia protegit? Doncs tot aquell que tenia una feina, perquè l'estat del benestar es va articular entorn al tenir una feina. I totes aquelles llars on hi havia almenys una persona, habitualment home, que tenia una feina i que era el breadwinner de la casa, no? La persona que portava el pa a casa. Això arriba un moment en el que deixa de funcionar. Arriba un moment en el que ni tenim breadwinners perquè les formes de família evolucionen i canvien, i des de la meva perspectiva canvien totalment a millor. Vull dir, tenim més llibertat per triar els nostres estils de vida i, per tant, hi ha formes de família on no hi ha un breadwinner i no hi ha una família nuclear composada per un senyor que porta les garrofes a casa i una dona que administra. Hi ha gent que opta per la maternitat o la paternitat en solitari, les famílies es fan i es desfan, però els sistemes de protecció social continuen protegint el breadwinner. Continuen protegint l'home que cotitza la seguretat social amb una certa estabilitat i que llavors, quan arriba la jubilació, doncs té la seva jubilació garantida, etc etc. Mentrestant, la dona que ha treballat tota la santa vida a casa seva, que ha treballat tant o més que el breadwinner de la casa, quan arriba la jubilació, pobra d'ella, que se li acudeixi separar-se, perquè llavors no té res. I si a més, o si té la mala sort de quedar-se vídua i el seu difunt marit no ha cotitzat lo suficient, doncs també es queda en una situació de precarietat absoluta, de vulnerabilitat social absoluta, no? Llavors, la nova pobresa la comencen a formar, a partir dels anys 80, aquestes persones que amb estils de vida diferents als majoritaris i sense un treball fix, sense un treball que els permeti cotitzar contínuament, es troben en un cert nivell de vulnerabilitat social i dependents totalment de feines
on a més no tenen capacitat de negociació per aconseguir unes bones condicions, no? Llavors és quan s'incorporen a les files de les persones en situació de pobresa les famílies monoparentals, monomarentals, llars trencades, llars reagrupades amb massa fills, des d'un punt de vista purament economicista, no hi ha massa fills, és que simplement ens han abocat a una situació on un salari no serveix per mantenir una família, calen dos. Llavors, amb aquesta situació, comencem a parlar dels noves pobres. Això s'hi afegeix les polítiques neoliberals que comencen a triomfar a partir dels anys 80 i que es comencen a establir i que són les que s'han accelerat amb aquest procés a partir del 2008 i amb la crisi. Les polítiques neoliberals fa molt de temps que van avançant com una pisonadora i ara sembla que la pisonadora ha fotut la reductora i passa per damunt de tot. Però ja portem molt de temps amb això. Amb la desarticulació de l'estat del benestar aconseguim deixar encara més desprotegida la gent. I amb la desarticulació també dels mecanismes o d'aquelles polítiques que servien més o menys per mantenir unes altes taxes o unes taxes de desocupació baixes, aquelles polítiques que primaven l'ocupació al benefici empresarial i amb la contenció dels salaris, suposo que això ja ho heu parlat moltes vegades, sabeu que els salaris reals a Europa estan congelats pràcticament des dels anys 80, mentre que les taxes de benefici empresarial han augmentat i augmentat i augmentat. Això ha fet que pràcticament sigui impossible mantenir una llar només amb un salari. Llavors ara calen almenys dos salaris per mantenir una llar. Si una de les persones de la llar es queda a l'atur, ens trobem amb aquesta situació paradoxal que pels nostres avis era una mica difícil d'imaginar, no? En el temps del creixement econòmic, que una persona que tingués feina estigués en situació de pobresa, per ells era estrany. Això ja s'havia superat, era una qüestió de postguerra. Doncs no, ara hi ha molta gent amb feina que està sota el llindar de pobresa. Després, si voleu, dono alguns detalls de xifres, perquè veieu que les xifres també canten, no? I el llindar de pobresa per una persona que visqui sola en aquesta ciutat està al voltant, i és el llindar més optimista, al meu entendre, perquè per mi continua sent un llindar massa baix, però està al voltant dels 650 euros mensuals. Una persona que visqui sola amb menys de 650 euros està sota el llindar de pobresa. Jo crec que inclús el podríem situar més alt, però aquesta és la xifra oficial, no? Llavors, el primer punt era aquest, no? La nova pobresa no és tan nova. La nova pobresa l'anem gestant des dels anys 80 i ara l'únic que estem veient és una accelerada impressionant de l'abast d'aquesta nova pobresa. Segon punt, com ha accelerat l'extensió d'aquesta nova pobresa? Doncs a l'any 2008, aproximadament la proporció de persones a Catalunya que estaven en situació de pobresa, que estaven sota el llindar, era del 18%. I s'havia mantingut fixa durant tota l'època d'expansió. L'època d'expansió econòmica, aquesta època de creixement a base d'inversió en totxos i d'especulació, havia servit perquè uns quants inflessin bé les butxaques, perquè uns quants estiressin més el braç que la màniga, com diuen, uns quants molt poquets realment, però l'han estirat i força, un altre sector de població se sentís més o menys en una falsa opulència, però resulta que la gent més desafavorida continuava sent la mateixa. Continuaven tenint un 18% de persones en situació de pobresa, les mateixes xifres que als anys 80. Durant tots els 90 el creixement econòmic no repercuteix en absolut en les capes més vulnerables de la població. I resulta que quan arribem a la crisi i comencem a veure que aquesta falsa opulència basada en el totxo es desinfla, ens plantem en taxes de pobresa del 22%, que són les que estem vivint ara. El 22% de persones en situació, o sigui, sota aquest llindar que us deia, una persona són uns 600 euros, dues persones vindrien a ser uns 1.000, i una família amb quatre criatures uns 1.600. Més o menys amb els factors de correcció i tots els càlculs acadèmics i totes aquestes històries mentals que ens muntem a la universitat per poder fer investigacions, ¿vale? Doncs ara mateix tenim un 22% de la societat catalana, la societat catalana àmplia, els nouvinguts també, que estan per sota d'aquest llindar de pobresa. Clar, això no té cap perspectiva d'aturar-se. O sigui, anem cap a un increment progressiu en els propers temps, perquè no s'està aplicant cap política
que serveixi per lluitar contra aquesta exclusió social i contra aquesta pobresa que va creixent, no? El primer impacte de la crisi, el primer impacte sobre la població de Catalunya va ser sobre la població immigrant. El 2008, de cop i volta, ens trobem amb unes taxes de desocupació elevadíssimes entre la població immigrant, però els catalanets i les catalanetes, que ara ja comencem a veure la realitat i estem bastant cabrejadets, encara no ho patíem. A partir del 2009, segona extensió cap a la població autòctona però amb baixa qualificació professional, que havien anat saltant d'un treball a un altre, però treballs sempre precaris, aquests comencen a notar també l'impacte. Tercer impacte, l'impacte a partir del 2010. Aquí ens toca a tots i a totes, que això és una mica el que volen explicar-nos des de la marató aquesta que se'ls ha acudit fer paral·lelament, com a acte paral·lel aquest, aquí a TV3, ens volen explicar que ens pot tocar a tots i a totes. De tota manera, jo no perdria l'oportunitat de recordar-los que ens pot tocar a tots i a totes, però no és del tot cert. Perquè d'aquesta vinguda cap a dalt difícilment li tocarà algú, i des d'aquí baix hi ha uns quants que n'estan bastant salvats. En funció de quina posició ocupes a la societat, la teva vulnerabilitat no és la mateixa. Sí que és cert que hi ha el que anomena el sociòleg alemany, Ulrich Beck, diu que des dels 80 patim una extensió dels riscos de pobresa. I sí que és cert, cada cop hi ha més gent en risc de pobresa i d'exclusió, perquè qualsevol de nosaltres, tal com estan pintant les coses ara amb l'estat del benestar, amb la desarticulació d'aquest estat del benestar que teníem, i amb el que hem parlat abans, no? Els problemes amb la sanitat. La privatització de la sanitat ens porta cap a una situació de desprotecció brutal. L'endeutament que podem patir en un moment determinat per un problema de salut pot ser molt important. L'endeutament que ha repercutit en moltes famílies després d'haver-se emmerdat amb tot el tema de les hipoteques també és molt important. O sigui que al final sí que s'ha estès el risc, però insisteixo, això de tots i totes suposaria una mica en quarantena, perquè hi ha alguns que n'estan ben salvats. De totes les situacions que vivim en les zones urbanes, potser la més evident en quant a pobresa i exclusió social és la de les persones sense llar. Perquè, també per donar algunes xifres i que ens puguem ubicar una miqueta en quina és la realitat d'aquesta ciutat. L'any 2008 es va fer un recompte de persones sense llar a la ciutat de Barcelona i es va intentar determinar quantes persones hi havia que dormissin al carrer cada nit, no? I més o menys vam arribar a la conclusió de que hi havia unes 500 persones que dormien al carrer. A més d'aquestes 500, hi ha unes 1.000 i pico més que dormen a equipaments de diferents entitats, del municipi i tal, en albergs, però que després passen tot el dia al carrer, que tenen aquest lloc per dormir perquè la seva salut no es deteriori tan ràpid, però que passen la nit i passen la resta del dia al carrer, no? Actualment, en recompte de finals del 2011, estem parlant d'unes 900 persones, és a dir, gairebé hem duplicat la xifra, i estem parlant d'unes 2.800 persones que en total estan o al carrer o dormint en equipaments. És alarmant? Sí, perquè són poques persones, però són la punta de l'iceberg d'una pobresa latent que es viu dintre de les cases. Perquè una persona arribi al carrer, han d'haver passat moltes coses a la seva vida. Ha d'haver trencat moltes xarxes familiars, ha d'haver tingut molts problemes laborals o de falta d'accés al mercat laboral, ha d'haver tingut un problema greu de falta d'accés a l'habitatge, fins i tot a l'infrahabitatge, ha d'haver patit problemes de salut, hi ha una acumulació de factors. Hi ha moltes altres persones que potser no han patit tota aquesta acumulació de factors, però dos factors, tres factors sí que els podem haver viscut i que estem vivint aquesta situació de vulnerabilitat sense acabar al carrer, però que també es pot considerar pobresa, exclusió i un alt risc. Davant d'aquesta situació, la reacció de les institucions d'aquest país ha estat acabar de treure les xarxes últimes de protecció d'aquestes persones que no tenen cap altre ingrés. Jo vull denunciar específicament l'autèntica barbaritat o aberració social que s'ha fet en aquest país aquest estiu, deixant de pagar les PIRMI a moltíssima gent. Pels que no sapigueu de què es tracta, el PIRMI és un programa que es va dissenyar fa molt de temps
amb el qual es donava una prestació de renda mínima d'inserció a les persones que no tenien cap altre ingrés per tal de que poguessin començar a refer la seva vida. La prestació, autèntica ganga, ronda els 400 euros. Tampoc us penseu que era una fortuna. El mateix conseller Cleries, que avui sortia a la Marató de TV3 elogiant el poble català perquè era molt solidari, va ser l'artífex de que a moltíssimes famílies se'ls retirés el PIRMI per revisar els seus expedients amb el pretext de que se n'estava fent un abús i de que hi havia persones que es permetien luxes amb el PIRMI, com per exemple un marroquí que ell va conèixer que cobrava el PIRMI i tenia Canal Plus. O sigui, això és una autèntica vergonya, això no es pot dir. Això no es pot dir als mitjans, això no ho pot dir un polític, això no ho pot dir ningú que tingui dos dits de front. Clar, aquest senyor ara li donen un micròfon a la Marató d'aquí al costat i es permet el luxe de dir que les entitats fan un treball molt important, les entitats socials del nostre país fan un treball molt important perquè estan fent de xarxa última de contenció. I és i tant que estan fent de xarxa última de contenció. Perquè una cosa que no se sap i que no ha sortit als mitjans és que les entitats moltes vegades compten amb aquest PIRMI que reben les persones en situació de pobresa molt profunda, molt, molt forta, per acabar de finançar el servei que els hi presten. És a dir, quan una persona que ha estat al carrer durant molts anys passa pels albergs i finalment accedeix a un pis d'inclusió, una part del pis d'inclusió es paga amb fons de l'entitat i una altra part aquesta persona contribueix amb el seu PIRMI a mantenir el pis en el que està vivint. De manera que també li dona certa dignitat a aquesta persona perquè és, no estic vivint a la sopa boba que deia la meva àvia, i a més l'entitat pot acollir a més gent, no? Resulta que en els últims temps, i això no ho dirà la direcció de cap entitat per por enfrontar-se amb l'administració, però jo com que no treballo dintre de les entitats ho puc dir, hi ha moltes entitats que estan tirant de pòlissa de crèdit per poder mantenir els pisos d'inclusió de les persones que estaven al carrer i que ara estan en un procés d'inclusió social dintre d'aquest país, no? Llavors, aquestes persones amb les que s'ha fet un treball socioeducatiu brutal, que estan tenint una vida gairebé normalitzada, que cobraven el PIRMI, resulta que gràcies al conseller Cleries han estat 8 mesos sense cobrar el PIRMI, obligant a les entitats a endeutar-se. I després fem una marató per recollir diners per donar-li 4 xavos a aquestes mateixes entitats que estan amb l'aigua al coll. Jo en aquest sentit, per molt que ideològicament em pugui sentir totalment desubicat o contrari a aquest sistema capitalista, no sóc de l'opinió de que aquestes entitats siguin una xarxa de contenció social que al final treuen la problemàtica del carrer i que siguin doncs un problema més. Jo crec que aquestes entitats són totalment necessàries, entre d'altres coses, perquè el que no podem permetre'ns com a societat és deixar que la gent vagi morint pel carrer. Llavors, d'aquí a una societat postcapitalista, molta gent moriria pel carrer morta de fàstic. Per tant, respectaria el treball d'aquesta gent i, per tant, un dels primers punts a l'agenda d'aquesta lluita és, per favor, menys caritat amb les entitats i més suport real. Clar, l'altre tema, dintre d'aquest segon punt, recordeu que primer volia parlar de la nova pobresa, en segon lloc, la crisi, com està afectant a la pobresa des del punt de vista del que jo humilment he estudiat, perquè no us parlaré de coses que no tingui ni idea, del que jo he treballat acadèmicament, i finalment parlarem de polítiques contra la pobresa. Però l'últim tema clau, que a més es relaciona molt amb algunes de les lluites que estem tenint al carrer. Com afecten les retallades, abans heu parlat de sanitat, les retallades en l'educació a la perpetuació de les desigualtats socials. El que s'està fent ara mateix amb l'educació pública d'aquest país és treure l'únic mecanisme capaç de trencar amb les desigualtats socials que passen generació rere generació. Les escoles de les zones més desafavorides d'aquest país s'estan trobant sense recursos per atendre apropiadament a la diversitat. Què és atendre la diversitat? Atendre la diversitat no vol dir atendre a tots els nanos que van arribant d'altres països, o no només vol dir atendre els nanos que van arribant d'altres països i ensenyar-los el català. Això és un sol punt de l'atenció a la diversitat. L'atenció a la diversitat significa que el nano que té problemes d'aprenentatge
se'l pugui ajudar dintre del sistema públic i no demanant-li als pares que paguin un logopeda o paguin un psicòleg, psicòloga privada. Perquè això s'ho poden permetre uns quants, però no s'ho poden permetre tots. Per tant, desarticulant aquesta atenció a la diversitat dintre de la, del sistema públic d'educació, l'únic que estem aconseguint és perpetuar les desigualtats i aconseguir que aquella gent que ja parteix de més endarrere en la línia de sortida d'aquesta competició en la que han compartit la societat no pugui guanyar unes quantes passes per poder competir en igualtat de condicions en els que van a les escoles de per aquí dalt. Llavors, la millor política contra la pobresa i contra les desigualtats a la infància, i tenint en compte que UNICEF, entitat gens sospitosa de ser antisistema o de ser anticapitalista, ens deia que tenim 2.200.000 nens i nenes en situació de pobresa a l'estat espanyol, doncs tenint en compte aquesta dada, aquests nanos s'ha d'aconseguir que tinguin algun canal en el qual gaudeixin d'unes mínimes possibilitats d'una educació al servei del seu creixement formatiu i no al servei de formar treballadors i treballadores per la indústria precària de serveis i que només tinguin com a aspiració fer-li el llit als turistes que venen a Barcelona, no? Per últim, de què parlem quan parlem de polítiques de lluita contra la pobresa? Jo us comentava fa un moment el tema de l'educació. La primera política de lluita contra la pobresa és una educació pública de qualitat igual per tothom. Perquè l'atenció a la diversitat significa l'atenció a la diversitat al meu fill també, si té problemes. I no haver d'anar fora i demanar un crèdit per poder-li pagar les solucions en forma d'orientació psicopedagògica, per exemple. Però a banda de tot això, hi ha una sèrie de polítiques i jo crec que ens ho podem plantejar com a demandes a curt, mig i llarg termini. Llavors, a curt termini, la lluita és una lluita antineoliberal. Hem de frenar la desarticulació de l'estat del benestar. Hem de continuar lluitant per l'escola pública, per la sanitat pública, perquè la sanitat pública és l'únic que ens salva de que un problema de salut es converteixi en un problema d'exclusió social i de pobresa severa. Hi ha una lluita important també, que és la lluita per la universitat pública. Deien abans, si la universitat es converteix en un sistema com el nord-americà, aconseguim esclaus del sistema, aconseguim gent endeutada per pagar-se una carrera que després amb prou feines li serveix per trobar una feina. Compteu també que als Estats Units la pròpia banca està bastant preocupada pel tema del sistema universitari, perquè resulta que la banca dona crèdits, però ara ens trobem amb un 30% d'impagats, perquè la gent fa la inversió, agafa el crèdit de qualsevol entitat bancària, estudia, però després el mercat laboral no li ofereix possibilitats que li permetin tornar el crèdit. Un 30% d'impagats és un problema per la banca, també. Hi ha un altre front de lluita, que és intentar aconseguir xarxes de suport mutu, de suport veïnal, que sabem que no són xarxes que supleixin aquest sistema públic, però que d'alguna manera poden anar donant un cop de mà. Ja s'han començat a articular moltes resistències, hi ha moltes xarxes de suport mutu als diferents barris que ajuden a la gent que es troba en processos, per exemple, de desnonament o en processos de retirada d'alguna pensió o fins i tot aquestes persones que se'ls ha retirat la PIRMI i se'ls ha demanat que demostrin que no tenen cap altre ingrés i que no saben per on començar amb els papers. Doncs en aquestes xarxes de suport mutu, entre uns quants veïns i veïnes, els orienten per veure què han de fer per no perdre la prestació, no? Això és una altra estratègia de lluita a curt termini. Una altra estratègia de lluita, donar suport a entitats que des d'un punt de vista de la cerca de l'autonomia de la persona i no des d'un punt de vista merament caritatiu, de donar-li la moneda o donar-li el tros de pal a la persona pobra, no? A la persona en situació de pobresa, doncs aquestes entitats que busquen aquesta autonomia personal, que hi ha unes quantes, doncs donar-los un cop de mà en tots aquests processos i sobretot, i crec que és un gran repte, incorporar les persones en situació d'exclusió als nostres moviments. A mig termini hi ha una sèrie de demandes que crec que per molt que ens continuïn anomenant utòpics, les hem de continuar exigint. No pot ser que el transport públic continuï pujant d'aquesta manera i no pot ser que els aturats i les aturades hagin de pagar el transport públic. Si és que ja sense feina ja no tenim el dret ni a anar a buscar feina. Perquè amb el preu al que va el transport públic d'aquesta ciutat
pagant 2 euros per un bitllet senzill i 1 euro en el cas de comprar una targeta, és que no pots ni anar a tirar currículums. Llavors, el transport públic és una de les primeres demandes, però hi ha unes altres que també són molt evidents, per molt que ens continuïn anomenant utòpics. Per exemple, que les persones aturades no hagin de pagar els subministraments bàsics de la seva llar. Ni aigua, ni llum, ni gas. Estem en una ciutat, vivim en societat, tenim drets, si no tenim ingressos, a continuar tenint aquests subministraments. I això és una lluita que no podem deixar estar. No podem continuar basant la nostra capacitat de supervivència en el treball. El model de basar la nostra vida en el treball està obsolet i, per tant, hem de començar a pensar coses noves. I això són els primers passos. Per tant, la lluita a llarg termini, per mi, és una conseqüència lògica de tot això. Acabar amb aquesta, amb articular les nostres vides al voltant del treball. El que no és lògic de cap manera és que en escassetat de llocs de treball, entre cometes, i amb augment progressiu de la productivitat, per molt que diguin els economistes, les persones que no tenen feina estiguin en la desesperació per trobar-la i les persones que tenim feina anem fins aquí perquè ens collen al màxim per treure'ns tot el profit possible. D'alguna manera o altra, repartim la feina, repartim el temps i utilitzem el temps per coses més interessants que treballar o consumir. I això és trencar amb el model de treball-consum, perquè probablement treballant menys hores podrem consumir menys. Però qui ens ha dit que hagin de consumir tant? Fins a quin punt és necessari passar les tardes emprovant-nos roba? I a mi em continua fent molta gràcia quan anem a parlar d'altres històries, com la sobirania alimentària dels pobles o com apropar la producció agrícola a les ciutats i el tema de les cooperatives de consum ecològic i tal, quan la gent em diu no, és que consumir aliments ecològics és molt car, i t'ho diu una persona que paga una lletra de 300 euros cada mes per comprar-se una cosa tan absurda com un automòbil. I perdoneu els que en tingueu, però sí, jo també tinc automòbil, però bueno, el vaig comprar al seu moment i té 10 anys i em sento supercòmode, no? No cal canviar-lo cada 4 anys. Llavors, l'absurditat aquesta de treballar per consumir i consumir per passar el temps i aquest oci de consum l'hem d'anar trencant, i és un procés que comença ara i és un procés que tard o d'hora d'arribar, perquè la sostenibilitat està en joc. No és possible, com deia un company abans, el creixement infinit en un planeta finit és totalment impossible. Per tant, les polítiques a llarg termini ens haurien de portar cap a això. A curt termini, insisteixo, hi ha moltes lluites i hauríem de trobar moltes, o hauríem de estendre molts llaços o fer molts ponts. Necessitem fer pedagogia de què és la pobresa realment, necessitem explicar-ho fora dels nostres cercles també, necessitem explicar que qui està en situació de pobresa no és només perquè no té feina, que és molt digne no tenir feina, que no, l'objectiu de la nostra vida no és treballar, i que per tant hem de continuar construint, hem d'anar construint altres coses. Necessitem també, insisteixo, incloure en els nostres col·lectius, en els nostres grups, les persones que estan en una situació de vulnerabilitat més forta. Ja ho estem fent amb solidaritat, ja ho estem fent quan s'ocupa un habitatge i s'intenta habilitar per famílies desnonades o vulnerables. Però intentem convèncer la gent que està, per exemple, a les escoles de zones desafavorides, que són ells els que han d'anar també a les manifestacions per l'educació pública. Val, moltes persones ens trobarem que estan treballant tantes hores que no poden, però d'altres no. Intentem transmetre-ho, fem pedagogia de tot això, perquè si no ens trobem la paradoxa de que els que van a les manis per la educació pública són majoritàriament classe mitja, d'aquesta que ara comença a estar tocada per la vulnerabilitat, però que no és realment la gent que més patirà el pal. Intentem també incloure els col·lectius immigrants. Són els que han rebut més fort i són els que continuen rebent més fort. Penseu que de les persones que estan dormint al carrer cada nit a la ciutat de Barcelona, un 60% són estrangers. I de les persones que estan als equipaments, curiosament, cada cop hi ha menys estrangers, perquè cada cop les persones de nacionalitat espanyola els hi passen al davant a l'hora d'aconseguir pisos d'inclusió i d'aconseguir recursos. Tot el contrari del que diu el tòpic, que els estrangers accedeixen, bla, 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 tot això és
una autèntica tonteria, o sigui, és totalment fals. L'evidència empírica ens diu que els que passen per davant són els que tenen els papers, perquè això és evident. I inclús les entitats que no volen discriminar acaben discriminant sense voler perquè es troben que no poden entrar en processos d'inclusió persones que estan excloses per sistema perquè no tenen papers. Llavors, una altra lluita a curt termini és ningú sense papers. És a dir, no té cap sentit continuar excloent legalment a la gent. Bé, jo ho deixaria aquí perquè si no podem anar continuant. Jo crec que he de donar les gràcies també per l'oportunitat que heu donat d'anar reflexionant una miqueta més i una miqueta més profundament del que s'està fent doncs, diagonal enllà, tot i que he de dir que avui he seguit de prop aquesta iniciativa perquè em sembla totalment surrealista, la de la Marató de la Pobresa. Em sembla totalment surrealista, però alhora he vist que per sort hi ha professionals que s'han mullat i que han aconseguit convidar gent, com per exemple el Joan que estava aquí fa un moment, que ha dit les coses bastant clares, i us he de dir que jo a les 12 de la nit també hi soc, amb la qual cosa em deixen 6 minuts, ja veurem què es pot dir en 6 minuts, però després de donar-li moltes voltes, i us asseguro que al primer moment vaig rebutjar la invitació, però després finalment vaig accedir perquè vaig pensar que hem d'arribar a aquesta gent que no està a les xarxes, i per tant intentaré aprofitar els 6 minutets de la manera més eficaç possible, perquè també hem d'entendre que hi ha gent que queda fora dels twitters, blogs, etc., i a la qual no hi accedim habitualment. Llavors, potser me n'he de penedir després, perquè me n'adono que no he tingut temps de dir res mínimament coherent i que he fet el panoli, però ho podem intentar. Llavors, gràcies un altre cop per l'oportunitat, i ara... Y quería compartir con todos ustedes una alegría que con la familia Mordor, que hemos estado todos estos días, que es que con el tiempo, familia, que es que con el tiempo las luchas dan su fruto. Ayer en Argentina la Iglesia tuvo que reconocer que sabía de las listas de asesinatos y desapariciones que hacían los militares. No lo han hecho porque son mejores ni porque hayan hecho un ejercicio de reflexión, sino porque nuestra lucha ha sido constante y sonante durante muchos años en la búsqueda de nietos, en la búsqueda de desaparecidos, en la cárcel para los genocidas que hoy están en prisiones comunes. Yo quería compartir esta gran alegría porque mi pueblo supo luchar y porque supo salir adelante en esto y porque nos quedan recuperar 208 nietos y los vamos a encontrar. Y gracias. Molt ràpidament, sobre el tema banca, perquè no crec que passaran altres persones que en saben més, però us dono dos pinzellades. No cal tenir els calés guardats aquí, ni molt menys, ni tampoc a tots els seus... a la resta. Hi ha iniciatives de banca ciutadana, de banca ètica, com li vulguem dir, res a veure amb el concepte banca cívica, no ens confonguem, però, per exemple, tenim un projecte que és el projecte FIARE, que és una cooperativa d'inversió on un pot guardar els seus estalvis si té la sort de tenir-ne, i sap que allò només inverteix en projectes socialment o amb un impacte social positiu, amb un impacte mediambiental positiu, i que a més és un projecte que funciona per assemblees locals que decideixen on van els diners, després hi ha assemblees a nivell estatal i l'òrgan decisori o els òrgans decisoris són a base d'anar ajuntant la voluntat de tots els cooperativistes, que són els que tenen els diners allà. No és cap xiringuito, és funciona amb l'aval o amb aval bancari. O sigui, té les mateixes garanties, sona una mica heavy, no? Les mateixes garanties que la resta de la banca. Llavors, com a mínim té les mateixes que la resta de la banca, però en té unes quantes més perquè no inverteix en especulació. Igual que el projecte FIARE, aquí a Catalunya tenim COP57. COP57 és una cooperativa d'inversió que
serveix per canalitzar l'estalvi cap a inversió en negocis cooperatius. Relacionat amb el que dèiem abans, les cooperatives són el model d'empresa que menys treball ha destruït en aquesta crisi. Per què? Perquè prioritza el treball els beneficis, prioritza els llocs de treball. Els cooperativistes el que volen és continuar treballant i tenen una visió a llarg termini del negoci, mentre que l'empresa capitalista convencional el que vol és fer el màxim de beneficis i si cal tancar i pirar amb els beneficis no té problema, no? Llavors, COP57 fa crèdits a les cooperatives i nosaltres hi podem guardar els estalvis perquè ells puguin fer aquest crèdit i ens donen unes taxes d'interès, etc, etc. Després hi ha altres experiències que conec menys de cooperatives d'inversió. Sé que estava naixent una que inclús posava en qüestió el tema de les taxes d'interès, dels interessos, i que no dona interessos per un tema filosòfic. I després hi ha un altre model que ens permet fer de pont. Si la feina ens obliga a domiciliar bancàriament la nostra nòmina, i això no ho podem fer fiar encara, algun dia sí que es podrà fer, podem depositar els diners a un banc que es diu Triodos, que no és la panacea, però no és la panacea, però tampoc és això. Llavors, és banca transparent, jo no m'atreviria a dir contundentment banca ètica, perquè hi ha algunes controvèrsies, no deixa de ser un negoci, és una empresa que fa beneficis, però com a mínim saps perfectament on van els diners. I està publicat i tu mires i ho veus, cosa que aquests senyors d'aquí no tenen massa clar. Llavors, el meu consell personal, o el que faig, simplement el que faig jo tinc els diners en un projecte, de fet en dos projectes d'aquests d'inversió més comunitària, COP57 i FIARE, i com a pont per poder domiciliar i tot això utilitzo Triodos Bank. A partir d'aquí cadascú, si s'és menys exigent amb el tema de, o s'és menys crític amb el tema de Triodos, es pot tenir tot a Triodos. Jo és que, de veritat, mentre la gent el tregui d'aquí i de la resta d'entitats bancàries podrides d'aquest país, m'és igual una cosa a l'altra. Estamos en la asamblea del barrio de Mordor todos los días. De 5 a 8 hay caceroladas y pitódromo. A las 8 tenemos charlas tan interesantes como las de hoy. Y a las 9 hacemos asamblea todos los días. Esta semana las charlas que vamos a tener de momento son el miércoles a las 8 vendrán a hacer una charla 500x20, un grupo que está trabajando con la problemática de la vivienda, los desalojos, etc. Y este jueves a las 8 tendremos una charla de Paco Hernández, que es uno de los cofundadores del COP57, que bueno, ya empezamos a oír hablar, algunos sabemos de qué trata, otros todavía no, así que van a ser charlas muy interesantes.